Y a tal efecte, he decidit per Pere Fuset Tortosa y como vocals Margarita de Gracia Bonache, Diego García Moreno, María Teresa Argudo Enamorado, Soraya Vizcaíno López, Sergio Bordes Arnal, Desamparados Chova González y Laura Carcibaello, després de les oportunes deliberacions de conformitat amb l'article 71 del vigent reglament de Faller i en representació de la Junta Central Fallera, tenen l'honor per unanimitat de proposar-li que es digne nomenar Fallera Major Infantil de València de l'any 2017 la xiqueta Clara María Parejo.